Hola, xics i xiques. Avui anem a explicar què és una potència. No, este tipus de potència no, una potència matemàtica. Una potència és una multiplicació del mateix número diverses vegades. Per exemple, 2 per 2 per 2. 2 per 2 per 2 es llig 2 elevat al cub i s'escriu així. Val? Heu de tenir una cosa en compte. L'exponent, que és el número xicotet, això que veieu allà dalt, indica el número de vegades que es repeteix la base o el factor de baix, que és el número gran. En aquest cas, l'exponent és 3 i la base o el factor de baix és 2. Per això és 2 per 2 per 2. 3 vegades el 2. Correcte? Val. Aleshores, quan l'exponent, el número xicotet, recordeu, siga un 3, llegirem la potència 2 elevat al cub, 4 elevat al cub, 5 elevat al cub, serà elevat al cub. En canvi, quan l'exponent siga un 2, la potència es llig elevat al quadrat. 7 elevat al quadrat, 4 elevat al quadrat, 8 elevat al quadrat, i indica que el factor de baix, la base, es repetirà 2 vegades. Fins així està clar, val? Ara vos preguntareu, i com calculem una potència? Facilíssim. Mireu, per a calcular les potències haureu de tenir en compte la base i l'exponent. Perquè l'exponent, el número xicotet, recordeu, el que està dalt, indica el número de vegades que anem a multiplicar per ell mateix a la base, o al factor més gran, al de baix. Per exemple, en la potència 2 elevat al cub, l'exponent és un 3 i la base és un 2. Què fem? Multipliquem 2 per 2 per 2, que serà igual a 8, perquè 2 per 2 són 4 i 4 per 2 són 8. Val? Què fem en l'es elevat al quadrat? Més fàcil encara. L'exponent de les potències elevades al quadrat és un 2. Per tant, multiplicarem la base per ell mateix, o sigui, 2 vegades. Per exemple, en la potència 6 elevat al quadrat, multiplicarem 6 per 6, igual a 36. 2 vegades el 6. Està clar? Val, ara que jo crec que ja ho teniu més o menys clar, vos proposo un problemeta a veure si m'ajudeu a resoldre'l, va. L'altre dia vaig comprar 3 paquets i en cada paquet anaven 3 caixes de dragons aquàtics i en cada caixa dels dragons van 3 aquaris. Vull saber en total quants aquaris he comprat. Repassem les dades. Val, tinc 3 paquets i en cada paquet van 3 caixes i dins de cada caixa van 3 aquaris. Va, a veure, és una potència. Molt fàcil. Les dades que tenim són 3 paquets, 3 caixes i 3 aquaris en cada caixa. Quantes vegades es repeteix el 3? 3 paquets, 3 caixes, 3 aquaris. 3 també. Per tant, en forma de potència serà 3 elevat al cub. I el resultat? Com calculem aquesta potència? En primer lloc, multipliquem 3 per 3. I ja tenim 2 vegades el 3, que és 3 per 3, són 9. I a aquest 9 ens falta multiplicar-li una vegada més el 3. 9 per 3, 27. Sí? Ho havíeu pensat ja? Molt bé. En total, he comprat 27 aquaris. Espero que vos hagi ajudat a entendre això de les potències i ja sabeu que si no ho enteneu, podeu veure el vídeo les vegades que ho necessiteu. Vinga, ens veiem a classe. Adeu!